Candidates a Fallera Major de València, vos demane que ameu el meu faller tant com ho he fet jo, perquè si el que esteu vivint avui és màgic, no vos podeu imaginar el que teniu per davant. És increïble el que tota esta gent és capaç de donar. Per això, aprofiteu este moment perquè està en les vostres mans gaudir-lo. Mai en esta societat les dones hem tingut tant a dir i a aportar. Aprofiteu aquesta revolució per a seguir demostrant que les dones hem de liderar aquesta època. Di al nostre xicotet príncep que totes les persones grans han començat sent xiquets. I així teniu a 12 xiquetes que han demostrat el que seran en un futur. Exemple de grans i compromeses falleres que han demostrat el que seran en un futur. Jo ara vull fer-vos una pregunta. Com és possible no poder viure sense unes persones que coneixes només un any? Ja vos imagineu de qui vos parle. De totes elles, la meua cor d'honor, les meues amigues. Xiques, encara que ja vos he dit en moltes ocasions el que pense, vull que tota la nostra gent sàpiga la cor que ha tingut. 12 dones que amb la seua entrega i passió per les falles vos han representat amb una professionalitat exquisita. Podeu estar molt orgullosos, Montfaller, del seu paper en esta festa. Perquè heu sigut les meues mans i els meus peus. M'heu entregat la vostra amistat més sincera, les mirades més còmplices. Gràcies per cuidar-me i per haver-me donat tant. Jo també he intentat donar-vos el millor de mi cada dia. Estar sempre al vostre costat, mimar-vos, perquè l'amor que una fallera major de València té per la seua cor d'honor és etern. Començaré sent el meu president i t'has convertit en un gran amic. Has estat al meu costat sempre. M'has agafat de la mà, m'has abraçat quan t'ho he necessitat. Gràcies per cuidar-me i voler-me, per ser tan bona gent i tan bon faller. Gràcies per a tu i al teu equip que forma Junta Central Fallera. Falleres, fallers, jo avui m'acomiade de tots vosaltres. Però sempre que em necessiteu, estaré al vostre costat. Vos estime.